Bloc 3. Jesús ve a salvar-nos. La litúrgia de la missa ens convida a parlar amb Déu Pare dient: que sigui beneït Jesús, el vostre enviat, amic dels petits i dels pobres. Ell ha vingut a ensenyar-nos com us hem d'estimar vos i com hem d'estimar-nos nosaltres. Ell ha vingut per arrencar del nostre cor el mal que no ens deixa ser amics i l'odi que no ens deixa ser feliços. Maria, Mare de Déu i Mare nostra. La Verge Maria és Mare de Déu perquè és la Mare de Jesús. Maria va concebre Jesús en el seu si per obra de l'Esperit Sant, sense la col·laboració de cap home. Maria va estar sempre amb Jesús des de Betlem fins a la creu. Allí Jesús ens la va donar com a Mare nostra. Com ens estimem en la nostra família? En la nostra família anem creixent amb l'amor dels nostres pares, avis i germans. La mare en la família sempre ocupa un lloc especial. Entre els cristians, la Verge Maria, Mare de Jesús, ocupa un lloc molt important. Déu la va escollir perquè fos la mare del seu fill. Ella és la Mare de Déu, sempre verge. La va voler santa i formosa des del principi. Ella és la plena de gràcia, no té pecat. Ella és la Immaculada. Ara ella és al cel en cos i ànima i intercedeix per tots nosaltres, que som els seus fills. Els evangelis ens diuen que Maria va confiar totalment en Déu i va fer sempre el que ell li demanava. Per això Déu va obrar en ella coses meravelloses i és beneïda entre totes les dones. Un àngel va anunciar a Maria aquesta gran notícia: no tinguis por, Maria, Déu t'ha concedit la seva gràcia. Tindràs un fill i li posaràs el nom de Jesús. Evangeli de Sant Lluc, capítol 1, versets del 30 al 31. Maria va dir: soc l'esclava del Senyor, que es compleixin en mi les teves paraules. Evangeli de Sant Lluc, capítol 1, verset 38. Com la Verge Maria, també nosaltres volem confiar sempre en Déu, li demanem ajuda per seguir Jesús i li diem: Déu vos salve Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos, beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre sant ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Jesucrist, per obra de l'Esperit Sant, s'encarnà de Maria Verge.